amb tots vostès el qui era secretari general del Barça, el senyor Joan Granados. Si és tan amable, Joan Granados, secretari general del Futbol Club Barcelona del 75 al 78, té 64 anys, diputat al Parlament, membre fundador de Convergència Democràtica de Catalunya, en aquell dia a Montserrat, clar. Sí, senyor. Sí, senyor. I director general de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió del 84 al 95. Escolti'm, senyor Granados, que el capità del Barça portés el Barcelet amb les 4 barres, que per la megafonia de l'estadi es comencés a parlar en català, que en un partit determinat sortissin senyeres, era casualitat? No. Això responia a una filosofia que l'ha explicat molt bé el president Montal abans, no? Que el Barça en aquells moments històrics havia d'estar a l'alçada de les circumstàncies, com ja ho havia estat doncs, el temps de la República i abans, no? Perquè significava alguna cosa, no? Aquesta era la idea del president Montal, era la idea de la Junta Directiva i, per exemple, del Josep Lluís Vilaseca, del Raimon Carrasco, però en general de tots. Tothom n'era conscient que en aquell moment nosaltres estàvem fent història. Això li asseguro, no? I, esclar, per què? Perquè vèiem que des del Barça es podia donar una empenta a l'autonomia, es podia donar una empenta a la democràcia i a la vegada fer que aquell sentiment, diguem, difós que hi havia inclús en temps de la dictadura, no? Una mica, diguem, de pàtria, de país, però que era difós, doncs prengués cos d'una manera, diguem, cristal·litzés amb un sentit, diguem, més multitudinari, amb un contingut, evidentment, polític. I certament ho aprofitaven tot. El 28 de desembre del 75, diada dels Sants Innocents, el Barça va rebre el Madrid al Camp Nou, era un partit de Lliga. El Barça va guanyar l'últim minut, amb un gol de Reixac. Feia poc més d'un mes que Franco havia mort, però la notícia del partit no va ser, que també, la victòria contra el Madrid, l'etern rival, sinó els centenars de banderes catalanes amb què es va celebrar el triomf, tot i que les imatges d'aquest reportatge que veuran a continuació les van amagar bastant. Era un reportatge de l'època. Sent del porter són temibles i la pilota va acabant entrant. Era la primera vegada, des dels temps de la República, que es tornaven a veure banderes catalanes a l'estadi. Senyor Granados, vostè sap com es van confeccionar? Sí. Doncs faci una cosa, expliqui-m'ho després de la publicitat. Molt bé, moltes gràcies. Tornem immediatament a l'Aquesta Incent. Serà d'aquí uns moments amb els detalls d'aquella assenyarada i amb més personalitats que van contribuir a omplir de contingut el lema Barça més que un club i amb més futbolistes. Fins ara mateix. Gràcies, el saludem en directe. Falta un minut perquè siguin 2:15. Senyor Joan Granados, com s'ho van fer per provocar aquell esclat de banderes catalanes el dia dels Innocents de l'any 75? Hi va haver dues persones, en Jaume Rossell i jo ho vam fer. Érem una mica subversius, allò que se'n deia elementos subversivos. I aleshores, clar, tal com ha dit vostè, mai s'havien vist banderes catalanes al camp. I vam dir, això ho hem de solucionar. I aleshores teníem un amic nostre, que encara ho és, que es diu el Jacint Borràs, que treballava en la indústria tèxtil, li vam demanar que fes bandera catalana, i en una reunió a amics de la ciutat vàrem reunir a tota una sèrie d'entitats, doncs, els Lluïsos de Gràcia, entitats d'aquelles que se'n diu populars. I vam dir, hem de fer banderes pel dia que vingui al Madrid. I quantes en farem? I un va dir, home, jo en faria 100, jo en faria 150, i jo al final vaig dir, jo en faria 1.000. 1.000? 1.000. I aleshores... 1.000, en una època, perdoni, feia tot just un mes que s'havia mort Franco, encara hi havia de president del govern Carlos Arias, tot l'aparell franquista governant. Tal com diu vostè. Clar, aleshores, a veure com s'havien de fer aquestes banderes, com s'havien de confeccionar. I a base de totes aquestes entitats, que potser eren 100 entitats, i senyores allà cosint a casa seva, doncs van sortir les 1.000 banderes catalanes que el dia del Madrid, doncs la policia que anava allò a cavall va començar a veure banderes catalanes. I jo crec que no sabien ni el que era una bandera catalana, no?
I van arribar allà i esclar, nosaltres el que teníem por era del resultat, perquè, esclar, tantes banderes catalanes, si perdíem a davant del bandit, la pifiàvem. Doncs sí, ara que ho diu, sí. Patapam, fem el primer gol, el Madrid empata, i el primer gol ja es van veure les banderes, no? Tothom va... Val a dir que, com que el partit el feien per televisió per tot Espanya, l'impacte de la senyarada es multiplicava per molt. Exacte, encara era més subversiu. I aleshores, en el moment... Esclar, és que la gent no s'ho pot imaginar, la gent jove, tal com diu el president Montal, no? Clar, en el moment hi va anar passant tot el partit, tot el partit, tot el partit, tot el partit... 1-1, 1-1, 1-1... Tot el partit 1-1, 1-1, i faltaven... res, no... Després ja del temps de descompte, el que feia de president perquè el Bernabéu no venia mai al camp del Barça es va aixecar i va donar el condol al president Montal i va dir, mira, chico, lo siento, tal. Se'n va anar cap avall a buscar el seu cotxe i en el moment d'obrir la porta del cotxe, un gol extraordinari. El Reixac, que no havia tocat pilota pràcticament en tot el partit, li va venir una pilota i patapam! Tu hi eres, Heredia, em sembla, no sé si no hi eres, no sé. Patapam! Gol, no? Vostè el recorda, Heredia, o no, aquest 2-1? Sí. Sí, eh? Un Xavi su partido, pues sí. Jo crec que va ser realment un gol històric. D'això, en fi, n'hi va haver de topades les que vulguin. Per exemple, una de les més sonades. Una mica més tard, 9 de juny del 75.